dedico a l'art contemporani des de fa una colla d'anys, el que passa que hauria de dir que no d'una forma... Tot i que per mi és el pal de paller de la meva dedicació, o sigui, l'activitat principal, haig de treballar com molts altres artistes d'altres cosetes que no venen al cas per sobreviure, no? No sé, jo crec que funciona una mica com una espècie de síndrome de Diògenes, però en l'estat inicial, no? O sigui que soc una persona que em trobo una sèrie de coses constantment en el meu entorn, en els entorns on opero, i aquestes coses, doncs, tinc la necessitat imperiosa d'emportar-me'ls a casa. Per tant, el que passa que amb la diferència del malalt que no pot fer una criba entre aquestes coses, doncs amb la diferència que jo finalment faig una criba i em quedo amb les parcel·les que més m'interessen, no? No sé si seria un tret diferencial del meu treball al rastre, perquè jo no ho veig així, però sí que m'interessen les coses que ja estan construïdes, no? M'interessa molt, i crec que és molt pornogràfic, és aquesta caixa plena de cintes i de vídeo i de fotos que acaben als mercats de segona mà, que jo crec que provenen segurament de pisos i de famílies que són gent que s'ha mort, famílies desestructurades o simplement gent que s'ha mudat de casa i han deixat aquells documents abandonats. I arrel d'això, arrel d'adonar-me que això era absolutament pornogràfic, aquesta documentació, tot això, aquest material que trobes en els mercats, vaig pensar que estaria interessant muntar un treball, o construir un treball a partir del material que jo he generat durant la meva vida, que jo he anat transportant o que jo he anat replegant, pel·lícules del meu pare, pel·lícules de Super 8 del meu pare, fotografies, àlbums, etc. I amb això vídeos que feia quan era adolescent, etc. I amb tot això vaig construir Concèntric. I always shoot in film and I always post-produce in video. In other words, the pieces don't exist as films, but they start out that way. I work in the gray area between film and video, and I think that increasingly people will find themselves working in that realm. I a partir d'aquests fragments jo construeixo una espècie de trencadís fílmic que s'articula això, es construeix a l'inrevés de totes les pel·lícules, no? Normalment la gent fa un guió i llavors fa un rodatge i finalment fa un muntatge. Jo, a partir de les imatges que tenia, vaig construir un guió i després vaig reeditar tot aquest material i vaig rodar només algunes poques escenes per fer de fil conductor entre imatges, no? Uy, ya sortiré por ahí. Mira, mira, mira. Soy yo. ¡Ya llegan! ¡Ode! ¡Ode! ¿Qué pasa? ¡Que ya están aquí! Sempre tinc la necessitat de fer un tipus de projectes que no controlo. I crec que si faig un repàs per tots els meus últims treballs que he fet aquests últims 10 anys, tots tenen una mica d'alt risc, no? Stop! Migration! Crossing the border is illegal! Arribes a un context que és advers i que et fascina perquè tot és variable i tot és molt diferent, que hi ha aquesta cosa també de la fascinació del turista, que arriba a un lloc i queda totalment fascinat i atrapat. Primer has de vèncer una mica això i has d'entendre quines són les lògiques d'aquest lloc i llavors començar a treballar. Però clar, trigues un temps, jo crec que vaig estar un mes abans no vaig començar a fer alguna cosa allà. A Mèxic es desenvolupen algunes coses, interessos que jo venien heredats de coses que jo havia fet a Barcelona. Per exemple, si tenim en compte que jo a Barcelona havia muntat un segell de música independent amb el Dídac La Garriga i que, per tant, el món de la música i això m'interessava molt, no és estrany que quan arribo a Mèxic i veig el desplegament de la gent venent pirateria al carrer amb aquells grans altaveus i tot allò, que a mi em fascini allò.
tota l'etapa aquesta de Mèxic, finalment jo me'n vaig anar a l'altre costat, al costat oposat, me'n vaig anar a la policia judicial de Mèxic i els vaig dir vull fer un vídeo de com destruïu tot el material pirata, tot el que decomisseu. I les negociacions van ser molt complexes, al final no vaig poder aconseguir filmar-ho, però un tio de dintre em va passar unes cintes i amb les quals vaig poder construir un treball molt interessant, crec que des del meu punt de vista. Jo opero sol. Faig tot el tema de negociacions, me'l treballo jo, i després també si haig d'operar com a càmera i això també acabo fent-ho jo, o sigui que és una mica complex. Porto fent això durant molts anys i crec que ja m'he acostumat. Espero aconseguir algun dia dedicar-me al 100% al meu treball.